Les auditories internes encarregades pel nou equip de govern al Consell de Mallorca ja han donat resultats. El Consell té un deute de 329 milions d'euros entre els doblers que deu a bancs i caixes, proveïdors i institucions que en depenen. A més, està a l'espera de poder cobrar 240 milions d'euros del govern balear, de qui depèn la meitat dels ingressos de la institució. La caja nos la hemos encontrado básicamente limpia. La caja del Consell Insular està limpia. Aquesta és la situació econòmica del Consell de Mallorca segons els actuals gestors. Asseguren que si fos una empresa privada, la institució ja hauria presentat concurs de creditors. El Consell deu a les entitats financeres 181 milions d'euros. Els proveïdors estan pendents de cobrar 58 milions. A més, hi ha institucions que també han de cobrar 90 milions més. La major part d'aquest doblers corresponen a l'Institut Mallorquí d'Afers Socials. La suma dona un deute de 329 milions. El motiu, segons la presidenta, és que varen fer pressupostos irreals sense tenir en compte el context de crisi econòmica. No és que hagin fet una labor de gestió, sinó que ha estat d'ingestió del Consell de Mallorca. I que al llarg d'aquests 4 anys han estat immersos en una festa particular, allà on hi havia molta de música, molt de renou i moltes rialles, i que no han estat capaços d'escoltar què és el que estava passant en el carrer, què és el que estava passant en els pobles de Mallorca, què és el que estava passant a ciutat. La principal demostració de la falta de liquiditat és que bona part dels doblers que arribaven per executar carreteres es van utilitzar per pagar despeses corrents. Tot i això, la consellera garanteix als funcionaris que cobraran les nòmines. Davant d'aquest panorama, el Consell encara no ha exposat cap mesura concreta. Afirmen només que redimensionaran la institució i prioritzaran despeses. Els socialistes admeten aquest deute amb les entitats financeres que ha presentat avui la presidenta Maria Salom, però dubten de com s'han fet la resta dels comptes presentats. Diuen que ja s'esperaven el que s'ha dit. Asseguren que el Partit Popular està repetint a tot Espanya que no hi ha doblers i que la culpa és del PSOE. Segons els socialistes, sembla la intenció de retallar serveis. Si el Consell Insular deu tant de diners i té tants problemes econòmics, el millor que poden fer és retallar el Consell Insular. I clar, això, tot el que estan fent és preparar el terreny, abonar el terreny per després començar a tallar serveis, com el Televisió de Mallorca, com ahir va fer l'Ajuntament de Palma, el despús i el divendres, va despedir a les dues traductores de signes que tenia, del llenguatge de sords, i en fi, això serà l'estratègia que jugaran.